periodista, comunicador, és de l'Espanyol, català-castellà, i a més li està donant voltes al speaker, al món de l'speaker, narradors d'esdeveniments esportius, i li funciona molt bé. I vull que el coneixeu, si és que no el coneixeu ja, perquè de tant en tant ell i la seva bicicleta fan algunes escapades al nostre país. Ell és Xavi Ensenyat, amb qui parlem ja. Hola, Xavi Ensenyat, què tal, com estàs? Bona nit, Sergi. Després d'aquesta introducció que m'has fet, Sí. estic una mica millor que fa 5 minuts. Per què no, home, no? Bueno, veig que vas molt ben uniformat. Això és pijama, Xavi? Això és pijama? No ho és, però mira, igual aquesta nit dormo amb ell. Dormo amb aquesta samarreta. Jo volia fer avui dilluns, que he anat a un espai de TV3, volia sortir amb la samarreta perica perquè un dels meus eslògans o creacions o propòsits per aquest dilluns era, vaig pensar divendres, pel que pogués passar, sí o sí, dilluns, samarreta perica. Pel que pogués passar. Bueno, una de les dues coses que podia passar, va passar, i avui em volia posar una samarreta perica, però no la vaig trobar ahir perquè el pis de Barcelona ja està com un solar i les tenies totes a Andorra. I avui he arribat tard, ja no m'he pogut posar i tampoc volia... Potser me la poso demà. Què prohibeix que em posi jo demà una samarreta i estigui tot el programa presentant això? Què, 3 captures de programa? Doncs sí, ja està. Però veig que estàs... Com estàs d'humor, Xavi, després de la desfeta d'ahir? Doncs no t'enganyaré. Ahir va ser una de les pitjors nits de la meva vida. Què dius? No, home, no m'ho crec, no m'ho crec. Sí. I avui és un dia de dol. El dol que s'ha de passar. No sé quants dies durarà, però bueno, segur que ens aixequem. Això sí, orgullosos de ser de l'Espanyol sempre. Però són moments fotuts, són moments complicats, no només per l'ara, per l'avui, sinó pel demà, pel que vindrà. Però ens acabarem aixecant, Sergi, perquè sempre ho hem fet, històricament, des de fa 123 anys. Sí. Hem baixat a segona 5 vegades, hem pujat sempre l'any següent, Sí. I aquesta vegada, molt possiblement, tot i que hi ha possibilitats matemàtiques encara de salvar-se, Sí. l'objectiu serà el mateix, pujar l'any vinent. Tu creus això? O sigui, tu ja veus que anem... Perquè miracles hi ha. I l'Espanyol, Sí, al llarg de la seva història, ha tingut diferents miracles, el gol de Coro, tambudazos, etc, però algun dia no es produirà aquest miracle. Clar, el cas de Pochettino, de quan Pochettino era entrenador, potser és el més semblant, no? Que es van guanyar molts partits seguits, però clar, tu has guanyat, em sembla, en tota la temporada 7 partits, sí. I n'has de guanyar mínim 3 dels 4 que queden. No ho veus. No ho veig, però no ara, sinó ja fa molts partits que l'equip no dona cap sensació, sobretot de seguretat. És un equip, penso, fins i tot, que de mig al camp cap endavant, és un equip molt competitiu, o un equip bastant arregladet, però un equip com l'Espanyol, que no és per l'Anclà ni el Barça ni el Madrid, ha de fonamentar la seva política, els seus fitxatges, la seva filosofia des de la porteria i passant per la defensa cap endavant. Mai construir l'equip de davant cap a darrere, sinó sempre de darrere cap a davant. I la sensació de fragilitat que dona l'Espanyol és insofrible. No es poden guanyar partits a primera divisió amb aquesta fragilitat defensiva. Tot això, explica que, evidentment, com molts sabem, no només seguidors de l'Espanyol, sinó aficionats al futbol, que hem jugat sense porter fins al mes de desembre, aproximadament. I que la política de fitxatges ha estat molt deficient, tot i que es va arreglar una miqueta al mercat d'hivern, però potser, no sé, ja pregunto perquè convindria sacsejar una mica aquesta màquina d'incorporacions, sigui per primera o per segona. És que després et veus que els fitxatges que es fan a l'hivern tampoc milloren, no? Tampoc milloren les prestacions de l'equip. O com a molt no milloren les prestacions de l'equip amb Diego Martínez. Què hagués passat amb Luis García, amb més partits? Doncs no ho sabrem mai. En qualsevol cas, passen els entrenadors, passen els directors esportius, passen els directors generals i els problemes són els mateixos. Per tant, no veig una solució immediata i s'han de començar a fer les coses bé ja des d'avui mateix.
començar a fer les coses bé, perquè hi ha com a mínim a primera divisió 18 equips que han fet les coses millor que l'Espanyol. I mira, i si m'apures 19 i conto l'Elx. I si t'apuro, què? No, que si m'apures, Sí. hi ha 19 equips que han fet millor les coses a primera divisió, perquè l'Elx, per exemple, tot i que està a segona, va guanyar l'Atlètic de Madrid. Sí. Cosa que l'Espanyol, doncs, podria fer o hauria de fer per salvar-se. Haurà de fer, com a mínim intentar-ho. Tu penses que des de que va marxar Diego Martínez, amb qui tenia una molt bona comunió i connexió amb tots els futbolistes, que Luis García, no sé si per una bona entrada al vestidor o no, li està costant acabant de connectar, i no només en termes futbolístics, perquè jo és la primera vegada que veig, bueno, potser igual no és la primera, però em va sobtar que anessin tots els futbolistes de l'Espanyol a la roda de premsa del comiat del cessament de Diego Martínez. I això és molt indicatiu, eh? Sí, sens dubte, sens dubte. Jo penso que la pregunta si era el moment de Luis García, et diré que Luis García és un entrenador que ha d'entrenar a l'Espanyol en algun moment i possiblement un bon moment sigui per començar a segona divisió, però ara mateix penso que calia un entrenador amb experiència en aquestes circumstàncies, perquè Luis García doncs, no té aquesta experiència per salvar. Tampoc la tenia Pochettino, és veritat, i va aconseguir això, no? Sí. Però no era el moment possiblement per Luis García, sinó per un altre perfil d'entrenador que vingués aquests 2-3 mesos i intentés una cosa molt difícil. Sí que és veritat que a Diego Martínez a mi em va decebre. A mi també. Particularment, tot i la bona relació que tenia amb els seus jugadors. Sí, a mi també. Perquè et millora la plantilla de forma ostensible, amb un porter, amb un central amb Carallulls mundialista, i la cosa, doncs, no només no millora, sinó que va pitjor. Per tant, és que tot ha sortit malament aquesta temporada, tot, absolutament tot, Sergi. Deies abans, bueno, alguna cosa haurem de fer, evidentment, alguna cosa haurà de fer la propietat. Si ara et donessin la gorra de Rufete i diguessin Xavi Ensenyat, quedaria bé, per començar, quedaria bé. Xavi Ensenyat, té vostè X diners per muntar l'Espanyol? Mira, et faré dues preguntes, Xavi. Una en primera divisió, que la gent s'estaria fregant, i l'altra en segona divisió, que potser la gent també s'estaria fregant. Parlo de la gent perica dient, escolta, per una vegada a la vida fem les coses bé. Què faries a primera? Perquè, clar, tu tens clar que, i aquesta pregunta va abans de la resta, s'ha de fer una gran neteja per començar de zero, sigui a primera o sigui a segona? Doncs no sé si la paraula neteja. Jo, per començar, l'entrenador hauria de ser el mateix, Luis García, tant a primera com a segona. Sí? Perquè s'ha fet una aposta amb ell i anem a mort amb ell, està claríssim. Perquè difícilment hi haurà un entrenador amb el seu carisma. Penso que és un entrenador amb idees noves, que pot quallar l'Espanyol, també que el tracte de la pilota també és bo, té una filosofia de joc que m'agrada, però una altra cosa serien els jugadors. Aquí ja estem parlant de que, evidentment, tothom ho està veient, no? Hi ha jugadors que no donen el nivell, no per jugar a l'Espanyol, és que no donen el nivell per jugar a primera divisió. Ni a l'Espanyol bé. I van ser titulars ahir, tothom els té al cap. Sí. No cal dir el seu nom, no? Aleshores sí que seria molt important tenir en compte que un equip com l'Espanyol s'ha de fer, insisteixo una altra vegada, des de darrere fins davant. Per tant, el més important seria portar jugadors que aportessin aquesta seguretat defensiva i doblar posicions. És a dir, què ens faltaria? Pues, 2 laterals drets, un lateral esquerre si, com sembla, Adrià Pedrosa marxa, un parell de centrals, i això és el que faltaria. I a part, al mig del camp un pivot defensiu, és a dir, peces per que aquest engranatge defensiu funcioni. I si funciona aquest engranatge defensiu, el de més o menys ja ho tenim. A mi em cau molt bé Luis García, m'encanta la seva dedicació perica i la seva implicació al món perico, però a banda d'això, no creus, Xavi, que s'està supravalorant el fet de constantment dir m'encanta la seva filosofia, m'encanta el seu dibuix, la seva proposta, que això va per equips que tenen pressupostos gegantins i dir, mira, tinc diners i pasta per fitxar 2 bons laterals, 2 mitjcentres, 2 tal, i la meva proposta, el meu dibuix és aquest, i no canviaré. L'Espanyol no ha tingut mai un estil de joc, mai en 123 anys d'història, i ha anat lligat aquest estil a les
els coneixements de l'entrenador que tenia a la banqueta. I l'entrenador l'ha anomenat, històricament, el president, el Consell Directiu. Quan ha tingut un estil l'Espanyol, quan ha tingut un estil Osasuna, l'Atlètic de Madrid ha jugat sempre tota la vida al contraatac. Ara amb el Simeone, sí, ha fet un dibuix, però també ha tingut diners. Però la resta d'equips, quan ha tingut un estil habitual, el València, el Saragossa, l'Sporting, el Rayo, el Getafe, el Sevilla, tothom, menys Madrid i Barça, han tingut un estil que s'ha adaptat a l'entrenador. I a mi això de la filosofia, perdona Xavi, però és que me la sua el titular de l'entrevista, el titular serà el teu, però me la sua la filosofia. Pa'lante. Sí, t'entenc, estic d'acord, només deixa'm puntualitzar un parell de coses. Ahir s'equivoca clarament Luis García en el plantejament. Sí, això està clar. Perquè si saps que un dels punts forts del Barça és el mig del camp, precisament, no pots sortir amb un mig del camp on ningú mossega, absolutament ningú. 6 faltes a la primera part, 6 faltes. Exacte. I l'Utou, que és l'Espanyol en totes les arribades al Barça, que va guanyar caminant, pràcticament, ja no corrent, caminant. El que vull dir és que Luis García detecta quin és el problema, per això fa aquest canvi a jugar amb 3 centrals, val? Però el problema és que contra el Barça, que el seu fort, insisteix, en el mig del camp, doncs no pot sortir con 3 jugones, perquè m'entenguis, no? Sí. Aleshores, jo quan parlo de la seva filosofia, em refereixo que entre un futbol ràcano, com el de l'anterior entrenador, que a més tampoc et dona resultats, i una cosa una mica més vistosa, doncs jo em quedo amb la cosa més vistosa. Ojo, però amb això no estic dient que ens hagin de tornar bojos, ni molt menys. Però pot haver-hi un equilibri. És a dir, per jugar malament i perdre, prefereixo que Luis García fiqui a Melamed al seu, a Nico Melamed al seu lloc, per exemple. Que amb Diego Martínez no va jugar mai. Aquí signo, totalment. Sí. Exacte, que estem veient el millor Nico Melamed de les últimes 2 temporades. Però, clar, has d'estar ben cobert. Has de tenir un pivot defensiu, has de tenir uns centrals, que jo crec que ja és un problema psicològic. És que ja ho saps, no? Oscar Gil. És que jo crec que aquest nano, això ho he estat pensant molt, aquest nano, estic convençut que als entrenaments se surt. O sigui, és dels millors. Sí, segur. Sens dubte. Però, a l'hora de competir, hi ha alguna cosa que li passa pel cap. Sí, té un miedo escénico, miedo escénico, por a ficar la pota, por a ficar la cama, por a iniciar, a fer una assistència, una passada curta, por... És a dir, a aquestes alçades de la temporada, que maco això que has posat, Toni Lombarte, un aplaudiment, gràcies, Toni, gràcies. Clar, en aquestes alçades de la temporada juga el cervell, les cames, el cervell per un lloc i les cames van per Jaén i el cervell està per Lugo. És a dir, no fan cas. És a dir, a mi em passa, quan jugo un partidet que ja per edat el cervell vol anar cap allà i les cames diuen, ¿dónde vas? Què vols fer un dribbling? I els futbolistes actuals, els de l'Espanyol, tenen sobretot, clar, els primers van bé, positivitzen ordres i fan accions xules. Quan estàs avall, quan estàs a la merda, vols fer una cosa i no te'n surt. Mira, Joselu fins a la selecció i Joselu post-selecció. Són jugadors diferents. I ara ja, Sergi Darder, fill meu, que tant de bo es quedi, però, clar, té un tema psicològic que li afecta tant, i està tan bloquejat, que per això dic que ja no confio en el miracle. Però, bueno, és molt complicat. La pregunta és, vas anar-hi a l'estadi? Sí, vaig anar perquè no em perdo cap partit des de que soc soci fa 25 anys. I abans també anava, em portava el meu pare i per mi és com una religió anar a l'estadi. Sí. Encara que les coses vagin tan malament i que era molt previsible el que va passar. No, i que jo tinc la... Sí, digues. No, com que ja sabia el que passaria, vaig marxar al minut 88. De fet, ja no vaig veure el 2-4, ja no el vaig veure, i el que va passar, lamentablement, després tampoc. Jo volia marxar, jo vaig anar amb els meus fills, i jo volia marxar a la mitja part, dic, marxem, que aquí faran més sang, i jo no vull veure el meu equip, que li van fotent gols perquè anaven caminant, i jo no vull... Jo, com va dir un director general d'aquest club fa 5 anys, i jo no baixo. Jo me'n vaig, però jo no baixo. I el van fer fora, abans que ell digués allò que deia José María García, me fui 5 minutos antes de que me echaran, pues no, aquí li van fotre fora 5 minuts abans que ell prengués la decisió de marxar.
I això va passar. Però bueno, els meus fills van dir papa, ens quedem. I ens vam quedar a veure allò que va passar ahir. Força desagradable, molt complicat. Què creus... No, què vols que passi a nivell de sanció, perquè passarà alguna cosa? Què vols i què creus que passarà? Està clar que una sanció econòmica forta tindrem, no hi ha cap dubte. La pagaran els violents, no, suposo? Bueno, digo yo. Home, tu van no. ser uns quants, si fos cadascú de la seva butxaca, 120, no estaria malament, 120. Sí, no estaria malament, perquè avui dia amb la tecnologia que hi ha és molt fàcil saber la gent que va baixar, de fet. Només cal mirar les fotos per identificar gent coneguda, fins i tot, no? Sí, i tant. I l'altra pregunta era... Sí, bueno, què creus, el mateix. Què vols que passi i què creus que passarà? Sí, no, sanció econòmica segur i segurament doncs, un tancament del camp és molt possible també, no soc especialista en això, sé que l'àrbitre no va reflectir en acte, però després hi havia un representant de la Lliga, per tant, bueno, tothom ho ha vist i això evidentment no es pot repetir, però no sé el que passarà, sanció econòmica segur, tancament del camp molt possible. I què vull que passi? Home, res. Com a perico m'agradaria que no es tanqués el camp perquè queden 2 partits on hi ha possibilitats i si el jugues a casa és una cosa i si el jugues en terreny neutral i a 200 quilòmetres doncs, o menys, no ho sé, és una altra. Per tant, m'agradaria que no es tanqués el camp, però ho veig complicat. Jo crec que vull que passi res. Algo passarà. I tinc la impressió, no sé per què, bueno, sí sé per què, i és una derivació que podem deduir d'alguna forma per l'organització actual del futbol espanyol. Qui mana a les teles, la deriva també política, que també interessa això, a segons quins actors d'aquest gremi. Tinc la impressió que l'espanyol, no sé per què, a nivell espanyol, no a nivell català, molesta o és una víctima fàcil. Tinc aquesta impressió i no ho entenc. De debò, Xavi, no ho entenc. Sí, això has obert un meló, Sergi. Jo crec que molesta més a Catalunya. Home, això és evidentíssim. Jo crec que a la resta de l'Estat. Bueno, avui és un dia que tenemos que tragar sapos i culebres, els pericos, és evident, que hem fet les coses malament. Primer nosaltres, fent una temporada pèssima i fent un partit... Perdó, nosaltres. Tu has pagat el carnet de soci, d'abonat, i tu no has fet... No, hi ha moltíssims pericos que no han fet les coses malament. Només faltaria. És a dir, ha fet malament qui ha fet això malament, o com a mínim, amb bona voluntat sempre, que això sí que no ho dubto, s'ha equivocat i no s'ha deixat assessorar bé. Jo crec que de forma elegant aquí tindríem una primera trabanqueta per dir, ostres, millorem això, millorem els canals d'influència en els quals el president Mr. Chen Jiansheng, doncs pot tenir alguna capacitat que pugui xuclar diferents fonts i no una només, o dues, o tres, no sé. És que igual les té i no ho sabem, saps? Igual té un comitè d'experts que li expliquen coses cada setmana i no ho sabem. No ho sabem, amb això sí que poca cosa puc aportar. El que sí que et puc dir que he trobat a faltar els mitjans de comunicació, especialment els d'aquí, un tema que és molt important i que no justifica res, però que no pot ser passat per alt, que els Mossos d'Esquadra li van demanar al Barça, com a club, que no celebrés de forma ostentosa la victòria, cosa que presumiblement passaria, el de la victòria i guanyar la Lliga, per suposat, perquè estava a les seves mans, no? Fins i tot Xavi, en unes declaracions, allà mateix va dir que ell no ho hagués celebrat així o que li semblava una mica ostentós. Per tant, això no justifica res, que quedi claríssim, és a dir, però saber que el Barça ha desobeït els consells de les forces de seguretat pública de Catalunya, això per començar. Està claríssim. I jo em pregunto, a més a més, Sergi... Això és catedralici, està claríssim. I jo em pregunto, Sergi, a més, si a la plantilla d'ahir fossin jugadors com Iniesta, com Puyol o com el mateix Xavi, si hagués passat si haguessin fet aquesta rotllana també, aquesta sardana, aquesta celebració ostentosa al mig del camp.
ho tiro. No sé si s'hagués també fet aquesta celebració. Insisteixo, això no justifica la lamentable invasió de camp després d'alguns aficionats. Una imatge que passa arreu d'Europa i del món. Per sort no va haver-hi cap ferits, recordem-ho això, per sort no va haver-hi cap ferit, degut a la intervenció dels membres de seguretat privada del club, i gràcies perquè podíem haver estat parlant de s'acosta un nen. Tots eren joves, És a dir, no recordo haver vist una persona madura dic la meva edat, 58, 59, 60, saltant al camp, que potser va haver-hi, però no ho recordo. Però clar, aquests joves tenen hormones, tenen ganes estan passant per una situació que veu que el seu equip està a punt de baixar a segona divisió. No estic justificant. Els jugadors del Barça fan una reunió, s'agrupa i s'incorpora al grup de tècnics del Barça, que són pràcticament els mateixos números que els dels futbolistes. Hi han 50 persones allà, desobeint els consells que suposo van arribar des de Mossos d'Esquadra i Seguretat del club al Barça, suposo que van arribar, perquè si arriben a un pacte, el Barça va a una reunió i entenc que comunica. Escolta, no ens passem. La rotllana, hi ha gent que li molesta, hi ha gent que no. A mi m'incomoda. És a dir, un equip com el Barça, que a la primera volta diu aquí ni una samarreta de l'Espanyol, i que al partit de tornada diu, pues jo celebro aquí. És a dir, Barça, xatos, que el campionat no és vostre. Deixeu que posi les lleis algú, un organisme, la Lliga, qui sigui, Mossos d'Esquadra, les lleis, els consells. Però clar, el Barça no pot ser, o jo crec que no pot ser, amb tots els respectes, encara que em ploguin de tot. Ja per lo que m'ha caigut avui ja m'és igual. Però, sí, és igual. M'és igual. És que m'és igual. Tu no pots dir, a casa meva tu samarreta no, però jo a casa teva sí gaudeix. Vale, que portem 123 anys trepitjant. Vale? Bueno, és la vida. No sé, aquest programa es diu La Vida i la vida té diferents formes de passar-ho bé. I una forma de passar-ho bé i també de passar-ho malament és fer-se de l'Espanyol o ser de l'Espanyol. Bueno, és la nostra vida. Què passa? Tantes contes i tantes persones, que volen l'extinció del club. Desapareixeu! Això ho veiem sovint a xarxes socials, que al cap i a la fi acaben sent com la vida. S'atreveixen a dir coses que al carrer no diuen, però sí. Heu de desaparèixer! Fora! Els mateixos que parlen de democràcia. Feixistes! M'ha fet molta gràcia avui que he vist una abans d'anar a TV3, m'ha dit, feixistes, desaparegueu! Perdone. Això t'han dit? No, a mi no. A mi no. A Twitter. Feixistes, sou uns feixistes, en general, apuntant amb una bola de neu. Pericos, feixistes, allà si desapareixeu. Analitzi la seva frase. Qui ho és? És a dir, a part que jo crec que s'està influenciant molt, s'està dient molt aquesta paraula, feixisme. A veure, que havia 3 calvos. Bueno, Hitler no recordo si era molt calb. Tenia aquí un pentinat una mica... com a l'Anasagasti una mica, no? Sí, una mica anasagastigeja, però clar, a veure, per favor, Hitler, Mussolini, Franco, això era feixisme, i del dur. No, i només cal repassar la història de l'Espanyol, dels inicis, la història del Barça... Està claríssim. I ja està, i és un club transversal, l'Espanyol. És el Barça també, vaja. Bueno, acaben totes les afinitats i ideologies polítiques. Bueno, no, el Barça, l'Espanyol sí, el Barça no, perquè jo el que he dit avui a TV3 era, bueno, m'estan parlant de democràcia, que no haurien de parlar perquè això és esport, només esport. Més que un club, no, és esport. Tu guanyes un club, un títol de lliga, de futbol, no guanyes més títols. Al moment que comences, representa el Barça. I l'Espanyol representa l'Espanyol. Tu vas a Cornellà al Prat i veus Catalunya. T'agradi o no t'agradi, veus Catalunya. I vas al camp del Barça i veus a un senyor que treu una bandera de l'Atlético de Madrid i 20, 25, 50, 100 dient, fora la bandera. Democràcia. Ja està. Que sigui el que el Déu Nico Melamed vulgui. I que Déu ens agafi confessats, que ja estem confessats. Ja està. Anem a parlar de la teva faceta que m'agrada molt i et veig molt feliç, Xavi. Runner, no només runner, sinó speaker. Tu des de quan ets runner o corredor o footing, com jo dic, perquè sé que és un terme dels cinquanters?
Doncs, a veure, No esperaves aquest vaig canvi... començar jugant a escacs, aquest canvi que no té res a veure. Ah, bueno, clar. Tu ets jutge, tu ets àrbitre d'escacs. Sí, àrbitre, monitor, en el seu moment vaig ser campió d'Espanya, cadet, sí. Però amb això vull dir que primer vam cultivar una mica la ment i després sí que vam cultivar el cos, vaig jugar 6 anys a bàsquet i després ja vaig començar el meu idil, la meva història d'amor amb la bicicleta. I a partir d'aquí, des de l'any 2002, per tant, enguany fa 21 temporades, més o menys quan ens vam conèixer tu i jo, més o menys, que abans en parlaves, és quan vaig començar a fer triatlons. Triatlons, duatlons, curses de córrer. Triatló, I bé, Xavi, han passat els anys, triatló és una la mica... il·lusió, podem dir que no és la mateixa, però sí que cada dia intentem fer alguna cosa d'esport. O córrer, o nedar, o gimnàs, o fer bici i pujar als magnífics ports d'Andorra que teniu i pedalar per allà. Què t'anava a dir? El triatló, què són? Què està passant aquí? Ha sortit un avís, Ha sortit un avís, que no sigui aquell que ens incomoda, perquè és la... Digue'm. Espera, Toni Lombarte. És d'ell? Ah, no, vale. Anava a dir... El triatló, quins esports són, Xavi? Sí, triatló són... primer nades, fas natació. Vale, descartat. Després agafes la bicicleta. Descartat. I finalment una cursa a peu, una running, això encara, com has dit tu abans. Encara. Que són 6 quilòmetres o 10? Depèn, hi ha moltes distàncies. Hi ha des de la distància extrema, que són, 3.800 metres nedant, 180 en bicicleta i finalment una marató corrent, 42 quilòmetres, 195 metres. En total, si sumes, surten 226 quilòmetres entre les 3 disciplines. I això quan? En mitja hora o quan? Perquè clar, és que... No, cadascú triga el seu. Vale, sí. O sigui que l'important és acabar. I després hi ha distàncies molt més assequibles, que van des de 750 metres nedant, 20 en bicicleta i 5 corrent, que això, Sergi, ho podries fer tu. Sí, perfecte. Demà al matí començo, Xavi. Demà al matí, jo crec que demà al matí començo. Deixa'm només afegir una petita cosa, que fa 5 anys vam crear amb un grup de pericos també... Ranes Pericos. Penya Runners Espanyol, sí senyor. Penya Runners Espanyol, sí senyor. Que té més o menys... Ara es compliran 6 anys de vida aquest estiu. I et volia comentar això perquè som la segona penya amb més número de socis de l'Espanyol. Com? Sí. Som gairebé més de 300 socis. Més de 300 socis que portem orgullosos la samarreta arreu de Catalunya, arreu d'Espanya i fins i tot arreu del món. Jo l'he portat, per exemple, a la Marató de Nova York. Però, Xavi, m'estàs dient que la penya Runners Espanyol té més socis que els incansables, que penyes aquestes històriques... Sí? Per desgràcia et diré que sí. És a dir, no, per desgràcia en el sentit dient que moltes penyes han perdut molts socis i molta massa social, com la que estàs dient tu, les incansables, que era una penya històrica. Crec que ara mateix, a dia d'avui, 2023, només en supera la penya de Sitges. Uala! Sí que hi ha pericos a Sitges, això no m'ho pensava. L'altre dia, no sé amb qui parlava de crear una penya perica, crec que som 7 aquí a Andorra. Bueno, no està malament. Bueno. Començar. De fet, mira, l'any vinent, desplaçament Andorra-Espanyol, Espanyol-Andorra. Ai, calla, no, espera, confiem... No queden lluny, Sergi. Confiem que no. No, està aquí al costat. Però... Faràs un racó a casa teva, no? Home, i tant. No dubtis, no dubtis. Fa un racó pels 4, ja m'entens. Aleshores, m'has destacat sempre el bon rotllo que hi ha entre els corredors de runners, és a dir, la bona predisposició, la gran esportivitat, cosa que no veiem al futbol, cada dia al futbol veiem més morts, jugadors més morts, figurats, Hi ha una petita puntada i un jugador que es tira a terra i comença a donar hòsties amb la seva mà, la gespa, és a dir, el futbol se nos va, Bàsquet encara, quan més petit és l'esport i menys seguidors té, més sa és. Però parlant de temes sants, ostres, el triatló és... un dia que vam anar al Prat i més coses que m'he anat informant, hi ha una esportivitat de deixar ulleres, és a dir, de esportivitat entre tots els participants. O això ha canviat? Sí.
No, ho has definit perfectament. Com més petit és l'esport, més o menys, hi ha més esportivitat. I et diré que la penya Aranès Espanyol, que és una penya transversal, hi ha gent de moltes ciutats, inclús de fora de Catalunya i de fora d'Espanya, el que et vull dir és que tu vas a qualsevol poble, i tots són aplaudits. És a dir, no vull dir que tothom aplaudeixi els pericos, no, però a cada poble trobes algú que diu vinga perico, vinga espanyol, i segurament no és de l'Espanyol, o sí, no ho sé, però que tenim un suport més del que la gent es pensa. És a dir, que hi ha molta gent que ens vol veure al Pou, però hi ha molta gent també que ens simpatitza. I en el món de l'atletisme, que no hi ha un enfrontament directe amb ningú, en el fons en l'atletisme és tu lluites contra tu mateix, doncs hi ha molta esportivitat. I en el món de la triatló, ja que ho comentes, doncs... Sí, és el mateix. Hi ha molta esportivitat, la gent s'ajuda. De fet, doncs, com a anècdota et diré que alguna vegada... Crec que no és legal, igual aquí fico la pota, però una vegada sortint de l'aigua, doncs un company em va obrir el neoprè. És que és anar amb neoprè a l'aigua... Com a gamberrada o com a broma? No, amb el bon rotllo. Vale. Te l'has d'acabar traient el neoprè per pujar a la bici. Doncs en aquest cas un company em va fer el favor de baixar-me el neoprè. No, pensava perquè així és més fàcil al moment de fer la primera transició i agafar la bicicleta. Vale, que no t'obri el neoprè i et posi una aranya. És a dir, que si aquesta és la... Vale. Bien. Esto pinta no hi ha bien. mala fe, anem a dir-ho així. Esto pinta bien. Bueno, escolta, i això de speaker que des de fa no gaire obro Instagram i només et veig a tu fent locucions en directe als llocs on tenen lloc aquestes competicions, allò ho estàs petant o pel contrari ho estàs petant? Explica'm alguna cosa. Bé, jo et diria que vaig començar fa molts anys, de fet ja quan estava a la revista Don Balón. Hombre. Però sí que et puc dir que des de fa 2 anys ja és una feina prioritària per mi. És a dir, és la principal tasca que tinc, la principal feina que tinc. Aleshores, em sembla una professió molt apassionant perquè tinc la sort d'haver-ho vist des de l'altre punt de la barrera, és a dir, com a atleta, que no tothom ho pot dir, i m'agrada comunicar. I m'agrada transmetre passions i transmetre-ho amb passió, les dues coses, no? I penso que és una feina que em va com anell al dit i que m'agrada moltíssim i que espero fer-la durant molts anys. Sense anar més lluny, doncs mira, per exemple, aquest cap de setmana he estat a Tremp, no gaire lluny d'Andorra, per això, sí. Al Pallars Jussà, amb una ultra de muntanya. Aquest cap de setmana aquest dijous ja me'n vaig a Menorca a una prova històrica que es diu Camí de Cavalls, que és tota la volta a l'illa, corrent. Xavi, però a narrar de speaker aquesta volta o a participar com a atleta? No, estic parlant de feina ara només, És a dir, nosaltres estem a la sortida i a l'arribada sempre, hi ha diverses sortides, hi ha moltes arribades, ens agrada que tothom sigui protagonista i per tant, quan tu arribes a meta sempre tindràs un missatge de reconeixement, de carinyo i una mica doncs, és un servei que també li donem a l'organització, que és fantàstica, la de Camí de Cavalls a Menorca, que tu parlaves dels triatlons, però és que això encara és més dur. Hi ha moltes distàncies, però hi ha una que són quasi 200 quilòmetres. Sí, ara vaig. Quasi 200 quilòmetres corrent. 200 quilòmetres corrent, sí. Hi ha gent que arriba el divendres al matí i arriben la matinada de dissabte a diumenge. Perfecto. Això t'ho dic tot. Ideal, l'horari ideal, absolutament ideal. Molt bé, I aprofito, Sergi, perdona, Sergi. Sí. Que aquí a Andorra es fan moltes proves i estaria encantat de venir a treballar a Andorra en qualsevol esdeveniment o presentació o qualsevol cosa que hi hagi, perquè m'encanta Andorra i ho dic de debò perquè m'agrada molt venir i respirar aire pur entre muntanyes. Andorra no pot no agradar. Mira, ahir diumenge es va fer per tot el país, una part del país, no tota, la cursa habitual de primavera. I una bona part de la ciutadania andorrana doncs, va participar en aquesta cursa que ve amb el segell de Govern d'Andorra i amb el segell d'Illa Carlemany, que sempre està fent un cop de mà a aquestes iniciatives esportives, encara que siguin demos, però poden participar nens, poden participar... Ahir, com bé saps, em va agafar aquesta cursa a Barcelona i soc bo, però no tant com per començar a córrer des de Barcelona, fer la cursa, tornar a Barcelona caminant i veure el derbi. Però temps tindrem. I ja ho crec que tindrem temps. Xavi ha ensenyat què ha de fer la gent que es posi en contacte amb tu,
Què ha de fer la gent que es posi en contacte amb tu i aconseguir els teus serveis? Tinc una pàgina que és un perfil professional, molt fàcil, que és xavierensenyat.com. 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 Allà tinc una mica el meu perfil, les proves que he fet, les proves per les que he treballat i que segueixo treballant, algun àudio, algun vídeo treballant, i bé, allà mateix doncs, es poden posar en contacte amb mi sense cap tipus de problema. Estupendo, ho tindrem en compte. Xavierensenyat, tot junt, xavierensenyat.com. Sí, senyor. Gràcies, Xavi Ensenyat, per dipositar el teu talent, no només amb una sabatilla, sinó també, anava a dir, al costat d'una càmera d'escriure, amb un ordinador, que aquest home que acabem de parlar, vosaltres no sabeu, però és una enciclopèdia amb potes del club. Queda malament, però és una enciclopèdia amb potes del club. Ha fet llibres de futbolistes, ha fet de tot. Bueno. Sergi, una cosa només, perdona. M'ha agradat molt això de la paella i el teu amic. Digue-li que ens guardi a Rússia. La llàstima és que no ens pugui enviar un tros de paella de debò. D'aquí igual 2 segles es podrà fer. Una persona que estigui fent una paella a Rússia, que ens l'enviï, no sé com, però d'aquí a 2 segles, i tant que es podrà fer, i tant. Estic convençut. M'ha vingut al cap a l'acudit de l'Eugenio, te'n recordes? Aquell que es troben un rus i un andalús al tren. Com era? I el rus li acaba mostrant tota la seva cultura, parlant de Jerez, dels cavalls, del bon vi, i al final l'andalús, amb tota la seva gràcia, li diu... Sí, hombre, diu... No sé explicar molt bé els acudits, però bé, jo crec que un dia com avui el podem acabar amb mig acudit, com a mínim, ja que és un dia una mica de dol, amb el teu permís. ¿Estepa? ¿Es lo de la estepa? Sí. Vale. Li diu, sí, hombre, muy buena la ensaladilla rusa. En aquest cas era arròs, però bueno, paella. Muy bueno de mil rusos. Y le acaba diciendo, ¿de qué parte de Rusia es usted? Y digo, de la estepa. Y dice, hombre, muy buenos los polvorones. Muy buenos los polvorones. El gran Eugenio. Sí, senyor. Xavier, són pràcticament les 12 de la nit. Gràcies per la teva participació, implicació, perica, professional i personal, que sempre la tindrem de forma recíproca. Una fortíssima abraçada, Xavi, i aguantem, que tot és possible. Tot és possible. All is possible. Tot és possible a la vida. Gràcies. Aquí. Bona nit. Ben dit. Gràcies, Xavi Ensenyat. Tot és possible a la vida.